La vicepresidenta del govern, la santpedorenca Laura Vilagrà, tornarà a ser la número 2 de la llista d'Esquerra el 12 de maig, tal com han confirmat a l'ACN Fons de Palau i del partit. Així doncs, es repetirà el tiquet electoral amb Pere Aragonès a la candidatura per Barcelona, com ja va passar a les últimes eleccions al Parlament del 2021. Jo el que puc aportar és l'experiència d'aquests darrers 3 anys, l'experiència i l'expertesa d'haver fet gestió pública també en l'àmbit municipal i, per altra banda, doncs, aquesta il·lusió que tenim per resoldre els grans reptes de país. D'una banda, la resolució del conflicte polític i, per tant, evidentment, l'autodeterminació, que és la següent carpeta que hem d'obrir. Evidentment, també fer que l'amnistia s'apliqui, però tenim carpetes socials molt importants. El finançament singular és una, és a dir, el fet de que la ciutadania de Catalunya es mereix un bon finançament per finançar els serveis públics, però també doncs, les polítiques socials ambicioses o l'impuls del català. D'altra banda, Marta Vilalta, Raquel Sans i Laia Canyigaral seran les caps de llista per a les altres demarcacions. El 20 de gener, el Consell Nacional del Partit ja va avalar Aragonès com a candidat a la presidència de la Generalitat i ha estat proclamat oficialment després que ningú més s'hagi presentat a les primàries. El procés electoral d'Esquerra continua en marxa per triar els membres que hauran d'integrar el conjunt de la llista electoral dels Republicans, que haurà de ser ratificada el 2 d'abril pel Consell Nacional de la Formació.